Hey, què passa? Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo de cinema i tecnologia, com sempre, aquí, a Metadata. La temporada de Premis al Cinema ha arribat al seu punt més alt. Fa ben poquet vam veure les nominacions per fi dels Oscars 2025. I avui us porto un dels vídeos que més m'agrada fer, que més espero durant tot l'any, on repassarem les nominacions de les categories més tetxi, us explicaré on te les podeu veure, si estan al cinema, si encara s'han d'estrenar, si les he vist, què m'han semblat. Però Pol, quines són les categories més tetxi? Un moment, calma, queda't, que acaba de començar el vídeo, home. Així que vinga, va, comencem, si us sembla, amb millor pel·lícula d'animació. Hi ha 5 nominades, que són Flow, que ara mateix la podeu trobar al cinema, és una pel·lícula més aviat d'animació per adults i muda, protagonitzada per un gatet que ha de mirar de sobreviure en un món post-apocalíptic, però el més interessant de tot, la part més tetxi de tot plegat, és que està renderitzada amb Blender, un programa de 3D absolutament gratuït i està fet amb un sol ordinador. A més, fent servir un motor d'animació anomenat Eevee, que s'utilitza, és molt popular en videojocs. Què vol dir això? Que amb un ordinador una miqueta decent, aquesta pel·lícula la podries haver fet tu a casa teva. I això, evidentment, la fa molt especial. També està nominada del Revés 2, que ara mateix la podreu trobar a Disney Plus, doblada al català. És la pel·li més taquillera del 2024, però no la pel·li d'animació, sinó la pel·li en general. 1.698 milions de recaudació a nivell mundial. Una barbaritat. I com a pel·lícula, a mi em va flipar. També Memòries d'un cargol, que està als cinemes des de fa més o menys una setmaneta. Està fet en stop motion, aquí a tots ens flipa l'stop motion, i està també una mica com Flow encarada a un públic una mica més adult. Una tragicomèdia absoluta del director de Mary and Max de l'any 2009. A Netflix hi trobareu la també nominada Wallace i Gromit, la venjança serveix amb plomes, que són els pares, pràcticament, de l'stop motion fet amb figuretes de plastilina. Dos personatges mítics que no haurien de morir mai i que la perfecció de la tècnica al llarg dels anys i el saber seguir donant històries divertides els han fet seguir estant a dalt de tot del món de l'animació amb una merescudíssima nominació. I per últim, però no menys important, Robot Salvatge, que ara mateix només es pot trobar de lloguer i compra a Amazon Prime Video. En aquest cas torna a ser animació per tota la família, com del Revés 2. Encara no l'he pogut veure i en tinc moltes ganes perquè tothom en parla meravelles, la veritat. Tracta d'un robot que va a parar a una illa deshabitada, desèrtica, i s'ha d'adaptar a l'entorn i a les criatures, als animals que l'habiten. Al final, les pel·lícules de robots són les que ens donen les històries més humanes. Vinga, ja hem repassat les nominades a millor animació, anem a repassar les nominades a millors efectes visuals. També en són 5, començant per Alien Romulus, que la podeu trobar a Disney Plus, una mena de seqüela reboot de la mitiquíssima saga, que jo no en soc molt fan, però si n'haig de destacar alguna cosa, és que els que sí que ho són de fans n'han quedat molt satisfets amb aquesta pel·lícula. I això és crucial. Si ha d'estar nominada res, aquesta és la categoria. També ha estat nominada a millors efectes visuals Better Man, que ara mateix no es pot veure ni als cinemes ni hi ha vistes que arribi a cap plataforma. Biopic de Robin Williams amb un toc diferencial que precisament la fa estar nominada a millors efectes visuals, i és que en la pel·lícula ell és un mico, o sigui, cos de persona i cap de mico, I ara que tots els biopics musicals són decepcionants i buits d'ànima, només cal recordar l'aberració que han fet amb el d'Amy Winehouse. M'encanta que s'aposti per un toc diferent i que queda increïble. I mira, li ha valgut la nominació a millors efectes visuals i ben merescuda. També està nominada en aquesta categoria Caspar i el Bon, d'un part 2, com no podia ser d'una altra manera, que la trobareu a Max juntament amb la U, les dues doblades al català, i també a Movistar Plus, però sense el doblatge en català. És impossible no nominar-la en aquesta categoria, o sigui, en el cinema les imatges t'esclafen. Amb d'un soc molt poc imparcial, perquè és que m'encanta, jo li donaria tots els Oscars. Però l'únic que diré és que sent una pel·lícula que ha estat nominada a 5 categories com les que són millors efectes visuals, com estem veient, millor so, que és la categoria que repassarem després, millor fotografia, millor disseny de producció i millor pel·lícula, com pot ser que Villeneuve no estigui nominat a millor director? És a dir, és l'artífex de tot això, ha dirigit tots aquests departaments, i que són departaments importantíssims pel desenvolupament d'una pel·lícula així. Què més ha de fer per ser nominat com a millor director? Una altra de les pel·lícules nominades a millors efectes visuals és El regne del planeta dels simis, que trobareu doblada al català a Disney Plus. Jo l'apuntaria a possibles guanyadores perquè realment és un espectacle visual, La història és prou interessant, sí, però lo important són els micos, els paisatges, de debò, és una bogeria. Jo la vaig poder veure al cinema i un espectacle. I l'última nominació de la categoria és Wicked, que ara mateix encara es troba als cinemes. Jo no sóc gens de musicals, no l'he vist, dubto que la vegi, em sap greu, però només cal veure el tràiler per saber que és una categoria a la que ha d'estar nominada. Així com la següent categoria que ara repassarem, que és la de millor so. Que Wicked sumi 10 nominacions en total ja és un altre tema per un altre vídeo que ara mateix no hi vull entrar. Vinga, anem a repassar les nominacions a millor so d'aquests Oscars 2025. D'entrada, una pel·lícula que encara no ha arribat als cinemes, A Complete Unknown, que arriba el 28 de febrer. Biopic de Bob Dylan interpretat per Timothée Chalamet, que molts ja sabeu que no és precisament sant de la meva devoció, però per les crítiques que arriben d'Estats Units, on sí que ja s'ha estrenat, bueno, es veu que el tio està increïble. En aquesta categoria també hi tenim D'un part 2, que dèiem que també estava nominada a millors efectes visuals, nominació merescudíssima. També nominada a millor so Emilia Pérez, que encara la podeu trobar en alguns cinemes i que s'estrenarà tant a Filmin com a Movistar a partir del 28 de març. No he tingut l'oportunitat de veure'la encara, tot i que
faré aviat, abans de que arribin els Oscars, espero, així que no entraré en masses valoracions, però sent la pel·lícula més nominada d'enguany amb 13 nominacions i sent un musical, entenc que no podia no estar nominada a millor so. Com us deia, en aquesta categoria tornem a tenir Wicked, també un musical, en una categoria que també entenc que li escau absolutament, així que possible guanyadora, apunteu bé. I per últim, Robot Salvatge, que veiem la seva nominació a millor pel·lícula d'animació. Entenc que el tractament de so ha de ser molt i molt important a nivell d'emocions i detalls. Va, animeu-vos a deixar comentaris les vostres porres i les vostres apostes, i com dic sempre, si has arribat fins aquí, el vídeo t'ha agradat i t'ha entretingut el suficient com per deixar-te un bon like, i si vols estar sempre atent o atent a tots els vídeos d'aquest tipus que pugem al canal, ja ho saps, subscriu-te. Apa, ens veiem a la propera, ciao!